L'emergència climàtica és ja una realitat. La conca del Mediterrani s'està escalfant un 20% més ràpidament que la mitjana mundial. I el canvi climàtic provocarà una reducció del 22% en la disponibilitat de recursos hídrics al litoral català al 2050. Cal actuar col·lectivament i cal fer-ho ja. Per això hem impulsat una política d'acció climàtica, amb objectius i accions per assolir la neutralitat climàtica, l'adaptació i resiliència de les ciutats i la capacitació i la implicació de tots i totes davant del canvi climàtic. I amb aquest compromís, hem regenerat durant el 2021 un total de 38 hectòmetres cúbics d'aigua, equivalent a l'aigua que consumeixen 990.000 persones en un any. Estem renaturalitzant les nostres instal·lacions per a preservar-ne la biodiversitat i els ecosistemes. Des de 2015 hem reduït a la meitat les emissions de CO2, l'equivalent al carboni que absorbeixen en un any 135.000 arbres. Hem impulsat un hub d'acció climàtica per fomentar l'acció climàtica amb els grups de relació i el territori. Seguim treballant-hi plegats. Dia Mundial del Medi Ambient.